De sembrar el que ens dona benefici. Això és el que ens mata. Que em facin anar quatre vegades a un lloc amb quatre tractors diferents perquè hi ha uns papers que em diguin això. Llavors no puc entrar a Barcelona perquè contamino i he d'anar al poble una hora lluny, tres vegades diferents per sembrar tres tipus de cereal. Com si has vist això? No hi ha dret. Una vegada i el que produeix. No quatre vegades anar generant. I per podrir-lo amb sal, eh? I això no ho sap ningú. Exacte, i un pagès de dalt la muntanya que demana aigua per agafar d'un riu per donar a les vaques no li donarà permís. I en canvi els de la mina dels Potassa van muntar un tubo d'allà fins aquí al mar que barreja l'aigua del riu del Cardener amb sal, el residu de la sal per portar-lo fins aquí i desfer-se. I això ha donat permís. I tot... Tres fades aquestes. A veure si continua fent, doncs. A veure si ho continua fent. Ara hem d'estar curiosos. Ara hem de treure algun fluid, hem de treballar-ho. Vicent. S'ha d'evitar la desconnexió que hi ha al món rural amb la ciutat. I sobretot conscienciar la gent, exacte, que si vol ajudar d'alguna forma. Feina al moment de començar a gestionar les nostres coses. I fins ara ho hem fet bé. S'ha d'anar conscienciar. Un despatx, si hi ha dalt de tot, hi hagués algú que digués, hòstia, aquest sap més bé del que parlo que jo, que és pagès, que parla de la pagesia. Doncs bé, doncs igual fem-li cas, no? Però el problema és que aquestes normes fan des d'un despatx, des de Barcelona. Podeu sortir al mig, sisplau? Cap intervenció, ara moció, vosaltres? No, bueno, ara hi ha una obriu-vos, sisplau! Nois! Cap dubte. Thank you.
però llavors són les que no haurien de donar. Llavors surti només de l'any. Com ens hem de veure? Perdona. Contents perquè som aquí. Sí, estem... I nosaltres contents que hi sigueu. Sí. Per Solsona, que té un any més que jo. Ara l'Alba que ve de fer. Del 51, de com del 5. Jo l'ho dic, és que hi ha el 5. Una nova. Sí. Bueno, no sé que Espanya... Estàs punxat. Sí, nosaltres ens hem fet allà. Toni, fes una mica enrere, sisplau. Gràcies, guapo. Els d'Osona també són dels que més han batallat, per això, per estar aquí... Sí.